Desafien el fred de primera hora del matí i amb els mocadors liles al coll, les dones de Viladecans han sortit des de Cornellà. Junt amb la delegació d'aquest municipi han dit no a la violència contra les dones. La primera marxa unitària contra la violència masclista ha plegat dones i homes de 13 poblacions del Baix Llobregat. L'administració local al final és la que està més a prop de la ciutadania i la que coneix realment la realitat. Estem en un moment que és alarmant la situació, encara ens queda molt per fer i és una cosa com que no es veu suficient, no? I hem de lluitar i hem d'agrupar-nos tots els municipis per denunciar això, no? Que la realitat que tenim doncs encara és molt alarmant. Els participants d'aquesta branca han recorregut prop de 3 quilòmetres. A mig camí s'han trobat amb la delegació de Sant Joan d'Espí i tots junts han seguit fins al Parc de la Torre Blanca, on ha tingut lloc l'acte central. Amb dignitat, respecte i llibertat. Amb unes 300 persones s'ha llegit un manifest i els noms de les dones assassinades aquest 2013 per les seves parelles o exparelles a tot l'Estat. L'acte ha servit per llançar un missatge de suport a les dones que viuen en una situació de violència. Y decirle a las mujeres que a lo mejor, a la mínima de que un hombre le levante una vez la mano, que no consientan que se la levanten dos veces, una y no más. De mucho valor, ¿no? Que sé que eso cuesta mucho, que es fuerte, ¿no? Pero eso, tener valor de hacerlo, de poder denunciar, de poder dar el primer paso, que es lo que cuesta. Simplemente, en eso es donde quiero apoyar, que es el primer paso, que es lo que cuesta, sí. A Viladecans tenim el servei d'informació a les dones, que hi ha l'assessorament jurídic i l'assessorament psicològic, i a més, doncs, sempre es fan activitats on les dones i homes puguin participar en temes d'igualtat de gènere. Normalment són activitats d'empoderament i de conscienciació d'aquesta realitat. Per acabar la commemoració del Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones, els alumnes d'una escola de música del Papiol han interpretat dues cançons.